Diversos informadors recorren els principals eixos i zones comercials de la ciutat per explicar als botiguers com l'Ajuntament reforça el servei de recollida de cartró durant la campanya de Nadal. A partir d'ara, vale, teniu recollida tots els dies. Llavors, què vol dir? Que a partir del dia 7 acabem, de gener. Llavors, més que res, perquè si vols treure cada dia cartó, deixes plegat per la nit i fora. Llavors ja t'ho passaran a recollir. El trabajo en sí realmente no es mucho, porque es cómodo poder precintarlos y poder sacarlos cada día. Si no acumulamos dentro y tenemos más espacio para poder realizar bultos cada día. Aquest sistema porta per porta ja es fa cada dos dies durant la resta de l'any, però s'implanta de manera diària entre el 5 de desembre i el 7 de gener, quan els comerços tenen més volum d'embalatges per les comandes nadalenques. Aquests només han d'apilar els cartrons plegats i encintats a la porta de la botiga un cop tancada, i a partir de les 10 de la nit els camions habituals el recullen a peu de vorera. La gent s'ho ve net, fa goig, se passeja millor, s'acompanya que... Si tu estàs bé, doncs mira, no sé, tens més ganes de comprar i això. I de fet, de cara a la farmàcia, doncs per nosaltres perfecta, quan menys, no sigui, es puguem treure de sobre, millor. Uns 13.500 comerços de la ciutat es beneficien d'aquesta recollida, que l'any passat va generar més de 4.500 tones de reciclatge d'embalatges en només un mes.